Anem amb l'última predicció amb el desig, el propòsit d'aquest nou any. Direm una persona, un convidat que volem que vingui a la Sabeta 2023. Hòstia, jo això no m'ho he pensat. Si no us ho heu pensat, teniu 2 Jo en tinc minuts. tot pensat. Adrià, comences tu, doncs. Jo crec que, bueno, han de ser realistes, no? Sí. Però hem de mirar... Cal cap a tocar de dalt. peus a terra, En tinc un. però sempre millorant. Jo crec que en Pol Gise vindrà a la Sabeta. Que no hi ha porradíssim. Vindrà aquí, dirà. 4 minuts en català i s'anirà. Sí, En Pol Gise, jo vaig jo crec veure. que vindrà per compassió, perquè va fer una crítica que el català no funciona Sí, a les sí, és xarxes veritat això. socials. Sí, ens veurà i dirà, buah, tenen Pues, futur. sí. Oriol. Jo no sé qui diria, sincerament, però... Per qui apostaria? Doncs apostaria per la cançó que hem triat, Grau. Per a l'artista. L'artista, sobretot el baix. El baix. És a dir, Edu Guacamole. Edu Guacamole. Edu Guacamole. Edu Guacamole el volem aquí, eh? Edu Guacamole. El volem, és benvingut. Sí. I ell ho Sí. sap, a més. Bon any, Edu, que és de Nepal, a més. L'Edu és de Nepal? De petit. De petit. Va néixer allà. Ja deu haver celebrat. Sí, le dediquem aquest estiu. Sí. Ah, sí? A mi m'encantaria... No, és broma. A mi m'encantaria que aquest 2023 vingués a la Sabeta en Joel Díaz. Hòstia. Seria un escàndol, Qui és en Joel Grau. Díaz? En Joel Díaz, Seria el de una Zona El de Franca. la Sotana. Ah, vale. Ah, Zona Franca. Uf. Seria un escàndol. Seria un escàndol. Però en Joel Díaz crec que va molt... Va molt No, però atabalat. una videotrucada així tonta, a nen li agraden aquestes coses. En puc dir 3, jo en vull dir 3. Ui, doncs Jo 3. en tinc 2. Jo en vull dir 3. Vale, jo també apostaré per 2 cançons, de fet. Apostaré per la meva cançó i vull que vingui en Lil Dami. No, em diré 2 només. I la cançó d'Oblidem. No? Lil Dami no? En Lil Dami sí, en Lil Dami sí. En Lil Dami? En Lil Dami i l'altre, l'Skyn. Quasi comencem l'altre dia l'Skyn de que vingués a fer un podcast. Jo crec Skyne. que és possible. Vaig ser el primer contacte jo. Abans de que entrés a la verdadera fama de Coi. Sí. Volem d'abans, Skyne. A veure, Qui jo dirà siguent tres? realista, heu tirat molt cap endalt. Jo Però aniré més s'ha de cap a... ser optimista aquesta Jo vida. aniré més cap als orígens, cap a la terra. L'any que ve és un any important. Hi ha eleccions municipals. Jo crec que els... jo crec que... els... No ho dirà, no? No creo. Jo crec que... Vindrà a fer propaganda. 100%. Jo crec que podríem invitar a fer propaganda a certa gent. Tant de Banyoles com de Porqueres. Hòstia. L'alcalde de Porqueres... L'actual alcalde de Porqueres? El vaig casar, com he dit abans. Un cara a cara. Miquel Noguer, Xico Castanyer. Banyoles versus Porqueres. I qui guanyis, final. i qui guanyis queda l'estany. Si fem això aquest 2023, A la Susana Bazán també podem invitar. si fem Jo això és que aquest me'n 2023, retiro. això ho fem als estudis de TV Jo Banyoles. després d'això me retiro. Sí, hem tocat sostre ja. No, sí, no podem anar més amunt. No, que ens doni pagueta de Tele Banyoles. Ara. De Ràdio Banyoles. Estaria bé. Home, doncs fer un cara a cara d'aquests electorals estaria molt bé, Ens ho apuntem. Bueno, en Ha fi. fet veure que t'apuntaves i no t'apuntaves. No m'he apuntat res, he fet un punt. I el llapis on és? No pots fer servir? Aquí! No m'apunto, mira. Ah, vale, anava a dir. Cara. Una cosa, funciona bé. És un escàndol aquest llapis. De res. Ara. Ara sí. Bueno, doncs ja està. Ja Ja tenim està. totes les prediccions fetes.